Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Som-hi, som-hi, som-hi. A veure, hopa, a veure. Què tal, com esteu? Esteu bé, no, per aquí? Sí? Vale, atenció, pel següent joc necessito un voluntari. No, aquest senyor ha sigut primer, sisplau, fa l'aplaudiment per ell. Moltes gràcies. Ui, aquí molt malament, perquè m'esteu parlant el pas. Aquí em de deixar un passillo, Em deixa un passillo aquí al davant. Sí, sí, jo t'ajudo, que això està molt... Com et dius? Xavi, ets de? Sant Boi. Tu coneixes l'alcalde de Sant Boi? Alcaldessa, la coneixes? Xavi, torna-li això, que no hi he actuat mai, això. Què passa, no? No, Xavi, t'he fet sortir tu perquè ets una mica més gran. Una mica, una mica. I anem a fer un joc amb cartes de pòquer. Els coneixes? Bien, perfecte. Mira, Xavi, atenció. Cartes de pòquer, sí? Totes diferents i totes barrejades. Sí? O sigui, ja ens estalviem feina. Mira, jo passo les cartes, Xavi, i tu dius prou quan vulguis. Ok? És fàcil, no, Xavi? Estàs preparat? Vinga, va. Abans que acabi, Xavi. He anat ràpid? Ho sé fer a poc a poc. Però m'has dit que era fàcil i estava preparat, Vale, atenció, Xavi, quan vulguis. Has d'esperar que comenci, Xavi. A no ser que vulguis la primera. No, començo, vinga. Aquí, mira, 5 de diamants. Rei de trèvol. Has dit que les coneixies, tio! Vale, aquesta les hem vist. Tria, aquesta o aquesta? Aquesta? Vale, doncs, la mires tu sol. Cuidado, que hi ha espies. Vale, Xavi? Vinga, mira-les tu sol. Saps quina és? La recordaràs? Tens butxaques? Butxaca, Xavi. Perquè ara anem a fer el següent. Et concentres, penses en la carta i la transmets a tot el públic. Públic, us ha arribat alguna cosa? No? Xavi, necessites ajuda i no és psicològica. Tria un color per tu i un color per mi, Xavi. Blau, si es tira, i per mi? No seràs del Madrid. Per mi vermell? No, quin? Sí, per mi vermell, per tu blau? Molt bé. Vale, bufa, així, més o menys 1 metro, com jo, Xavi. No hi ha pressa, Xavi. Tenim temps, Xavi. De Sant Boi, m'has dit, no? Hòstia, igual que el Jordi. Ara ho entenc tot. Ara ho entenc tot. Xavi. Té una tècnica, te l'explico. Vale, primer que tot, s'han de tindre 2 pulmons. A veure, Xavi, viene de sèrie, com els cotxes bons, Segon, s'han d'omplir d'aire. I tercer, i per més difícil, s'han de fer 2 moviments a la vegada. Primer moviment, Xavi, has de fer força amb la panxa perquè l'aire pugi. I a la vegada has de fer força amb les cames perquè l'aire no baixi. Capitxi? Vinga, va, Xavi. Vinga. Vinga, tots. Xavi, estàs pensant que prefereixes el globo vermell? Sí, no? Ho he notat. Vermell o blau? Blau per mi. Ho haguessis dit abans. No, Xavi, saps què passa? Que jo soc d'un poble molt petitó i tinc tècnica interna. I els de Sant Boi teniu tècnica externa. Ara ho demostrarem, ja ho veuràs. Vamos a los cuernos. Bufa!
tècnica externa, torna-hi. És igual. Xavi, t'acabo de construir un transmissor d'ondes telepàticos psicomagnètiques. Saps què vol dir? Sí? Explica-ho. Sí, senyor, pensament. Transmetràs el pensament. Xavi, aquí, al centre. Vale, transmissor de pensament. Xavi, una mà, aquí. Aquí. Una altra mà, aquí. Vale, Xavi, molt important. Te'n recordes de la carta? Pensa només en la carta. Si penses que estic boig, ja s'han donat compte, vale? Javi, has de moure les boletes, aquí, i pensar en la carta, vale? Anem a fer el següent, Javi. No, començarem per allà. Per allà. Vinga, va, Javi. A mig. Endavant. Javi. Mira, aquí aquesta noia, veus? És rosa i li costa una mica. Dale más. Ja està. Públic! I públic és tota aquella persona que està veient un espectacle. Quan el Javi digui ja, dieu una carta, la que vulgueu. La visió que hàgiu tingut, el que us hagi arribat al pensament. Javi, quan vulguis dius ja. Ja. No ho has sentit? Més fort, va! Ensenya la carta, Xavi. Sí! Molt bé, Xavi! Fort l'aplaudiment pel Xavi! Vale. No. Molt bé. Ja que estem posats aquí amb les ondes telepàtiques i psicomagnètiques, vaig a fer un experiment de percepció visual. D'acord? Heu d'estar molt atents i només escoltar la meva veu. Els que esteu aquí no ho veureu. Vale? Si voleu seguir l'experiment, us heu de posar com a mínim a partir de l'arbre. Vale? I els que esteu aquí també, una miqueta més cap aquí, perquè si no, no veureu aquest experiment. Atenció! Concentreu-vos només en l'espiral. Mireu l'espiral. Perquè mentre vosaltres esteu concentrats en l'espiral, jo entraré dins el vostre cervell, el manipularé i us faré veure coses que no hi ha. O més ben dit, sí que hi són, però no de la manera que les veurem. Quan digui 3, deixeu de mirar l'espiral i mirareu el meu cap. 1, 2, 3! Molt bé. Ho heu vist aquí? Ho heu vist? Sí? Perfecte. Aquí ho heu vist? Perfecte. Vale. Ho vaig a repetir, vale? Ara ja sabeu com va. Vinga. Aquí igual no ho veus, Vinga, som-hi. Concentreu-vos en l'espiral. Només en l'espiral. Al centre de l'espiral. Mentre vosaltres esteu concentrats en l'espiral, jo us manipularé el cervell i veureu allò que no hi ha. O tal com he dit, sí que hi és, però no de la manera que ho veureu. Quan digui 3, deixeu de mirar l'espiral i mireu el meu cap. 1, 2, 3!
la part didàctica de l'espectacle. M'agradaria dir que no té trampa ni cartró, però no ho puc dir. Només puc dir que no té trampa, però sí cartró. Atenció, si jo, amb un bocí de cartró pintat, us he pogut manipular la vostra visió i us he fet veure alguna cosa d'una manera que realment no era, imagineu-se el que poden fer les noves tecnologies. Tanqueu les pantalles i obriu els llibres.